Hola, Tarragona. Jo sóc aquí. Vinc d'estar Fitur. El sofà, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Uf, quin trote per los madriles. Perdoneu el retard, és que vinc de l'AVE. I ja sabeu. Sí, estem tots d'acord en que tindre l'estació de l'AVE a prendre pel sac és una pífia. En tot cas, un any més s'ha celebrat a Madrid la Fira Internacional de Turisme i jo, com a consellera de Turisme, no hi podia faltar. Com m'agrada a mi el show business. Uf, quina gentada! I jo codejant-me amb altres representants d'altres indrets per veure què fan en termes turístics. Res que envejar, eh? Tarragona és Tarragona. I la Costa Daurada? Som de primera. Tarragona, ciutat oberta els 365 dies de l'any. Bé, els diumenges una mica morta, tot tancat pels creueristes. Treballarem amb el Saúl Garreta, el presi del port, per millorar les propostes post-creuer. Que els creueristes es deixin aquí la pasta. I sí, millorarem la neteja dels carrers per ells. Paciència. I santa paciència fins que renovem el contracte. Ah, i volem atreure el turisme religiós. Ave Maria, mente tu y tu tía. Un dos por uno en las cofradías. Va, i ara vaig cap al mercat, que ja sabeu que soc consellera de comerç, i que aquest carnaval es converteix la plaça Corsini en plaça de la disbauxa. Sí? M'ha estat guapa, eh? Molt bé. Vinga, doncs. Marxem.